Novenes jornades de les colònies industrials. Aquest cap de setmana, 5, 6 i 7 de novembre. Divendres, dia 5, a les 8 del vespre, presentació del renovat bar-restaurant Juventus. Dissabte 6, a les 11 del matí, visita teatralitzada al Museu de la Colònia Vidal. Preu 15 euros, cal reserva prèvia. A les 4 de la tarda, visita guiada al Centre d'Interpretació de l'Església de la Colònia Pons, entrada lliure. A 6:45, espectacle Nus, al Museu de la Colònia Vidal. Preu 7 euros, cal reserva prèvia. Diumenge, dia 7, a 11:15, passeig per conèixer plantes medicinals i taller de farmàcia a la natural, a Mima Espel de la Bauma de les Deveses. Preu 10 euros, durada 2 hores i mitja. A 11:00, visita cultural a l'Ametlla de Merola i també a la mateixa hora, visita guiada al Museu de la Colònia Vidal. Tots dos actes gratuïts. Organitza el Museu de la Colònia Vidal amb la col·laboració de l'Ajuntament de Porreig, l'Associació de Veïns de Cal Pons i l'Associació de Veïns de l'Ametlla de Merola. Informació i reserves al telèfon 93 829 0458.